conec el Raúl Insabornat, i sóc el director de Som Biotech, una empresa de biotecnologia nova de 2 anys de creació que està ubicada al Parc Científic de Barcelona. A Som Biotech ens dediquem a descobrir noves aplicacions de fàrmacs, patentar-les, validar-les experimentalment i després llicenciar-les a un laboratori farmacèutic gran en capacitat de fer investigació clínica i posar aquests productes en el mercat. El que guardem és explorar quines aplicacions tindrien tots aquells fàrmacs que ja hi són a les farmàcies per a altres usos o aplicacions. Llavors, això és el que es denomina reposicionament o reprofiling. Com que aquests fàrmacs estan a les farmàcies, tenen la qualitat ja assegurada, perquè per això estan autoritzats, estan comercialitzats, i a més són segurs, per això s'administren o es recepten, ens falta trobar aquelles altres aplicacions que fins ara són desconegudes. I això és precisament el que es dedica a Som Biotech. És una millora de cara a la salut de la població perquè tenen més medicaments al seu abast i en principi són medicaments ja segurs, amb qualitat, i per tant amb un cost també més econòmic. Actualment tenim presentades 3 patents, un als Estats Units i 2 a Europa, que cobreixen 3 indicacions diferents de fàrmacs comercialitzats. La més rellevant és una patent per un tractament d'una malaltia minoritària o rara, que és la amiloïdosis. El que fem servir és un software computacional que ens identifica les noves indicacions dels fàrmacs. Llavors, amb aquest software hem descobert un producte que està comercialitzat 4 vegades més actiu que qualsevol tractament útil pel tractament de l'amiloïdosis. L'amiloïdosis és una malaltia rara que afecta aproximadament a 9 persones de cada milió, per tant, és molt minoritària, però no hi ha ningú tractament autoritzat per a aquesta malaltia. Per tant, és molt rellevant que nosaltres haguem descobert un producte que ja està en la farmàcia per una altra aplicació pugui ser útil per tractar aquest tipus de malalts. Hi ha malalties que són molt més rentables, per exemple, hipertensió, dislipèmia, baixar el colesterol, hi ha moltíssima població que necessita aquests tractaments, però també hi ha molta més competència. Llavors, aquelles malalties rares o minoritàries, realment hi ha molta necessitat mèdica. Per tant, que hi hagi pocs malalts, és rentable des del punt econòmic investigar, perquè els tractaments són més cars i sobretot perquè aquests malalts necessiten un tractament. Llavors ja no es tracta que siguin pocs o molts, sinó que realment s'han de focalitzar científicament també en ells. Som Biotech va estar creada a finals del 2009 gràcies a 2 fundadors. Ignasi Belda, que té una companyia d'intel·ligència artificial de bioinformàtica, al Parc Científic, i jo mateix, que soc metge, i he treballat 20 anys en el sector farmacèutic a diferents laboratoris nacionals i internacionals, americans, europeus i locals. Fins que van decidir que era bo crear una empresa de nova constitució, també crear empleo i també fer coses diferents a el que es feia en el nostre sector després de, ja dic, molts anys d'haver treballat en investigació de fàrmacs. Actualment n'hi ha una finestra d'oportunitat. A la indústria farmacèutica a nivell mundial s'investiga per un valor aproximat de 55.000 milions de dòlars, que són molts calés, i no obstant, anualment sempre s'autoritzen uns 20-24 molècules l'any, compostos l'any. Per tant, aquest número de compostos que hi ha a les farmàcies ara, que són al voltant de 6.000, poder trobar noves aplicacions o indicacions realment és una finestra d'oportunitat. Fins que la nova ola d'innovació terapèutica, com és la proteogenòmica, la genòmica, els vectors, etc., aporten noves aplicacions mèdiques. Fins que no arribi això, o les cèl·lules mare, per exemple, fins que no arribi aquesta investigació realment al malalt, encara n'hi ha molt que trobar a nivell de la química fina, la química de molècules petites, dins del que és el reposicionament.